Oh, diuen que s'ha fet gran aquest Salomó. Hola, salut. Maco. Jordi, felicitats, Ja tens 18 anys, Però no et pensis que podràs fer el que et doni la gana. Perquè mentre visquis a casa meva, la mama és la que manarà. I a creure. I el principal de tot, a col·le, als estudis, que ets un vago que si volguessis podries fer molt més del que fas. El que passa que la puta vagueria... Ai, pobre, això li has de dir. Això li haig de dir. Hola Jordi, felicitats. La mama no sé què m'està dient, però jo el que et diré és això, només felicitats. Ha estat una sorpresa per mi i espero que ho sigui encara més per tu. De consells no te'n donaré pas perquè per lo que he sabut fa un moment la mama ja te n'ha donat com a mínim durant mitja hora, per tant no carregaré pas més. Felicitats i a passar-vos-ho bé. Bueno, Samir, ja has fet 18 anys, però això no vol dir que ja et puguis desfassar, perquè ara, com tothom et dirà, suposo, ara ja et poden tancar. I tampoc cal que et torris i aquestes coses que fas, perquè molt que tinguis 18 anys has de ser més conscient i vigilant. I res, felicitats. I ja està. Vinga, vagi bé. Bueno, Salu, mira, per molts anys i aquests 18 anys de ser el millor que et passi, suposo jo, però bueno, perquè està de puta mare i no sé, mira, i 4 coses perquè si no aquí ningú diria res. Vinga, Salu. Tu, Salu, vagin més 18 anys i jo tanto amb el que fas que ja pots a la presó, Pabu? Vinga. Bueno, Salu, felicitats, que em vagin molt bé els 18 anys i tu, si ens veiem a la presó, porta alguna cosa. Vinga! Nano, i ara que ja en tens 18, potser que et treguis ràpid el carnet perquè així podràs fer de taxista i deixar les taques aparcades. Vinga, felicitats, Salu. Tiki, taca, Hawaii, no, broma no. Felicitats, Salu. Feliços 18, Salu. Felicitats, Salu, espero que t'agradi molt la sorpresa que t'hem fet i que t'ho passis molt bé i que et serveixi per recordar-nos a tots. El Míriam al final ho va fer. Felicitats, Salu. Tu, xavalín, que ja fa molt temps que et volia dir una cosa. M'agrades i cada dia em costa més amagar-ho. Què et sembla? T'estimo. Ara ja podem marxar junts. Qui ha escrit això, per favor? Tio, un tallat, tio. A veure, un trau. Tu, no van dir que un dia d'aquests el compleans en Salu, no? Moltes felicitats, nano, 18 anys. Ara, a partir d'ara ja podràs veure legal, no? Perquè allò d'anar-te a demanar cubates ja s'ha acabat. Vinga, nano, que vagi bé. Bueno, Salu, que esperem que vagi molt bé els 18, que els disfrutis molt. Vigila què fas a partir d'ara. Això. Felicitats. Moltes felicitats. Bueno, doncs tu, anem cap a Mil·lennium, no, Salu? Bueno, Salu! 18 anys ja, la setmana que ve. Mira el que estan fent per al nen, tu. Fa 18 anys i li han de fer un vídeo. Espero que et vagi molt bé, tots aquests 18 anys, i controla't una mica, maco? Controla't una mica. La mare que et va parir! La mare que et va parir! Anda, nen! Tu, Salu, que et venim a buscar ara, Ara anem a buscar el nen. Ei, hola, Jordi! Salu, felicitats, nen. Que et desitjo molts anys més i, bueno, encara et venim a buscar, vale? Perquè t'estem gravant el vídeo i tu no ho saps. Vale? Som el divendres dia 9, compleanys en Jordi Comas, aprofitem i et venim a buscar ara. Vinga, Jordi, fins ara. Siau. See you later, please. Just knew to